Divendres va acabar el curs escolar i avui dimarts s'han començat els casals d'estiu. Aquest any, l'Ajuntament de Terrassa i les entitats de lleure infantil han organitzat 20 casals municipals arreu de la ciutat. Són 1.600 places que s'han acabat omplint i s'han hagut d'ampliar a 40 més. Aquest estiu, el reciclatge o el medi ambient seran algunes de les activitats que es treballaran als casals d'estiu de la ciutat. Bona nit. Aquesta és una de les imatges que ens ha deixat la jornada. Però aquest dimarts també s'han de destacar altres notícies. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Avui s'ha inaugurat el primer centre comercial de Bricomart a Catalunya. Es tracta d'un magatzem de venda especialitzada de productes per la construcció i la reforma que donarà feina directa a 100 treballadors. La dona trobada morta divendres en un incendi al seu domicili va morir de forma violenta per ferides d'arma blanca. Els Mossos investiguen el mòbil dels fets i han recollit proves a l'habitatge de la víctima. La selecció espanyola masculina d'hoquei ha finalitzat cinquena a la tercera ronda de la World League. Per altra banda, el combinat femení ha començat amb una derrota i un empat en la tercera ronda de la competició. S'acaba el curs escolar i comencen els casals d'estiu. Aquest any, Ajuntament de Terrassa i entitats de lleure organitzen fins a una vintena, un total de 1.600 places que s'han hagut d'ampliar degut a la forta demanda. El mag bacteri es reprodueix amb els residus que produïm, però la capitana Eco de Campalet, amb els seus superpoders, netejarà el barri i la ciutat. És una de les superheroïnes ecològiques, les companyes de viatge dels nois i noies que aquest estiu s'han apuntat als casals municipals. Amb aquests personatges de referència es treballaran els valors de la sostenibilitat, reciclar, reduir i reutilitzar. Des de fa 10 anys, l'Ajuntament i 16 entitats de lleure infantil organitzen els 20 casals repartits pels 6 districtes de la ciutat. S'oferten 1.600 places per a nens i nenes de 3 a 16 anys. 215 monitors tutelen les activitats. Aquests són els 60 nens i nenes del Centre d'Esplai Infantil de Campalet. Durant les properes 5 setmanes, a través de jocs i activitats, treballaran el reciclatge. Aquest any volem treballar una mica el tema del reciclatge, de la sostenibilitat i així. Llavors ho hem fet a partir de les superheroïnes ecològiques. A cada casal es presenten unes superheroïnes que volen treballar el tema del reciclatge. I llavors doncs, aniran ajudant els nens a que coneguin com es recicla, què és el que han de fer, com hem de tenir la ciutat neta per poder que les superheroïnes puguin tirar endavant. Des de fa 5 anys, la Janibel Mejía assisteix a aquestes activitats. Sí, em diverteixo molt a les sortides i m'agrada molt les seves sorpreses. Els casals d'estiu municipals estan finançats en gran part per l'Ajuntament i això permet oferir uns preus molt competitius, des dels 123 euros per 3 setmanes fins a 209 per 5 setmanes. El consistori aporta 122.000 euros per a les entitats i 50.000 més en beques. La festa final es farà el 9 de juliol amb 5 trobades simultànies a diferents places, escoles i locals de les entitats de lleure amb diverses activitats. Doncs un altre exemple de casal d'estiu és el que proposa el Centre Excursionista. És la primera vegada que l'entitat organitza aquesta proposta. Està enfocada a difondre els valors de fer sortides i conèixer la natura. Tot plegat sota el lema Aventura't a la muntanya. El casal del Centre Excursionista de Terrassa es farà entre el 25 de juny i el 31 de juliol. Una proposta adreçada als nens i nenes d'entre 6 i 14 anys. Entre els atractius d'aquest casal, els participants faran una sortida setmanal a la muntanya. I la Casa Alegre de Sagrera també és l'escenari d'un altre casal d'estiu. En aquest cas, està adreçat a infants d'entre 4 i 12 anys. Els nens i nenes treballen les diferents etapes històriques que ha viscut la nostra ciutat, des de la prehistòria al modernisme. Aquests períodes es coneixen fent tot tipus de tallers plàstics i activitats. Aquest viatge en el temps ha començat avui mateix i encara s'allargarà fins al proper 7 de setembre.
I marxem ara fins a Sant Quirze del Vallès. Avui s'ha inaugurat el nou Bricomart, un establiment de venda de material per a la construcció i les reformes. I la seva obertura ha suposat la creació de 100 llocs de treball directes. Un nou establiment passa a engrossir l'oferta del centre comercial de Sant Quirze del Vallès, Bricomart, un magatzem de venda especialitzada de productes per al mercat de la construcció i la reforma, i ha obert el seu primer centre a Catalunya i al Novè Espanya. Aquest dimarts se n'ha fet la inauguració amb la presència de responsables polítics, directius de l'empresa, treballadors, amics i familiars. La botiga, adreçada tant a professionals com a particulars, compta amb gairebé 6.000 metres quadrats de superfície de venda i 12.000 referències de producte. És precisament ara quan cobra mayor importancia nuestra apuesta por la expansión de nuestra compañía en Cataluña, que ha supuesto una inversión de cerca de 10 millones de euros, la creación de más de 100 puestos de trabajo directos estables y la contribución firme y decidida al crecimiento económico de la zona. Es un enclavament privilegiat dins d'un autèntic motor d'activitat econòmica. Per tot això, com a alcaldessa, us puc dir que heu fet una molt bona tria instal·lar-vos aquí a Sant Quirze i ser la primera botiga Bricomart a Catalunya. El Bricomart de Sant Quirze és el primer dels 7 magatzems que la companyia té previst inaugurar a Catalunya i que han de suposar una inversió superior als 100 milions d'euros i la creació de 700 llocs de treball. I d'altra banda, avui s'ha reunit la comissió executiva de l'associació Àmbit B30. L'entitat aplega ajuntaments i institucions situades al voltant d'aquest vial, entre ells Terrassa. La intenció és convertir la zona en un pol industrial i econòmic al sud d'Europa. La comissió executiva de l'associació Àmbit B30 ha celebrat la primera reunió i ho ha fet a Mollet. Una trobada que és un pas més en el camí d'aquesta nova associació i que ha servit per tractar qüestions com ara el pla de treball o el calendari de reunions a partir d'ara. Els membres que en formen part creuen que sumar dona oportunitats i que les han d'aprofitar. Dels projectes que hi ha sobre la taula, n'hi ha alguns que estan més avançats, com el de les Smart Cities. És a dir, de quina manera la tecnologia ajuda a la millor gestió dels serveis des d'una perspectiva del menys consum energètic, de la sostenibilitat, d'un menor cost, d'una major transparència dels serveis des del punt de vista del control dels ciutadans. Representants d'ajuntaments, organitzacions sindicals, centres de recerca i parcs tecnològics i universitats han participat en aquest acte. Precisament des de l'àmbit universitari han destacat que esperen fomentar un espai on els alumnes puguin trobar feina en alguna de les empreses que formen l'àmbit de la B30. És a dir, nosaltres crec que podem aportar, especialment amb tot aquell teixit industrial o empresarial que és mitjà o petit, podem aportar doncs, tots aquests laboratoris, tot aquell nostre coneixement que podem desenvolupar i que probablement ells incorporar-lo de forma fixa en les seves empreses els hi és complicat i en canvi nosaltres els hi podríem oferir. L'alcalde de Mollet i president de l'associació Àmbit B30 ha destacat el ressò que està tenint aquest projecte dels més importants de Catalunya i del sud d'Europa. Tots els membres de l'associació tenen projectes estratègics. L'Autònoma, l'Ajuntament de Sant Cugat, l'Ajuntament de Sabadell, l'Ajuntament de Mollet, tots tenim els nostres propis projectes estratègics. Tracta de fer-los coincidir en aquest gran paraigües que és la B30 i veure quines sinergies, quines complicitats es poden fer amb el conjunt d'aquests projectes i des de la fortalesa de la B30 projectar-los. I per tant aquesta serà la missió. En total, 1.018.000 habitants, 30.170 empreses i 390.000 treballadors formen part de l'àmbit d'influència de la B30. Els Mossos d'Esquadra continuen investigant la mort d'una dona al Pla del Bonaire. Els bombers la van trobar divendres després de declarar-se un incendi al seu domicili. En arribar, van descobrir que el cos de la víctima presentava ferides d'arma blanca. La dona que va ser trobada morta divendres al seu domicili del Pla del Bonaire va perdre la vida de forma violenta al ser degollada, segons fonts consultades dels Mossos d'Esquadra. Els bombers van accedir a l'habitatge després de rebre l'avís per part dels veïns de l'immoble d'un incendi i en entrar es van trobar el cos sense vida. Les causes i el mòbil dels fets estan sent investigats per l'àrea d'investigació criminal de la Regió Policial Metropolitana Nord sota secret de sumari. Segons expliquen els veïns, la víctima era una dona gran que s'havia quedat vídua fa més de 2 anys i vivia sola. Segons asseguren, havia regentat un quiosc a la ciutat.
Divendres a la tarda van començar a sentir pudor de fum que provenia del sisè pis d'un edifici de 13 plantes de l'avinguda La Satània i s'hi van desplaçar 4 dotacions dels bombers. Dissabte al matí, agents dels Mossos rastrejaven el pis en la recerca de proves. Més coses. Terrassa va viure una revetlla de Sant Joan força tranquil·la. Els bombers van rebre un total de 12 avisos, sobretot per la crema de contenidors. Un cop més, el foc i els petards van ser els grans protagonistes de la nit. Des de les revetlles més petites, on pares i fills van sortir una estona al carrer a tirar petards, fins a les més grans, celebrades com si fos la festa major del barri. Terrassa va viure la nit de Sant Joan de forma molt diversa, però amb la crisi econòmica molt present a tot arreu. No hi van faltar les coques ni els petards, però se n'han venut menys i de més barats. Via Pública va autoritzar 26 revetlles a la ciutat i 2 fogueres, al barri de Sant Llorenç i a l'avinguda Béjar, a Sant Pere Nord. Sobretot, famílies amb nens s'hi van acostar per encendre petards i mirar el foc. Doncs l'expert amb els petardos és ell, però sí, comprem cada any. Ens agrada tirar petardos. Som fills de valencians i llavors ho tenim a la sang, això. He comprat els fogueros, els triple banc, els TNT, els xinos, els lobitos, dos fons, fons de colors. Som d'un altre barri, però venim aquí, que és de les poques fogueres que queden aquí, no?, a Terrassa. Hem sopat ja i ara doncs ja està. Una miqueta de coca, ara, després. Un cas singular va ser el de l'avinguda de Can Boada del Pi, que va aprofitar el que els havia sobrat de la seva festa major 2 setmanes abans per fer una revetlla amb tots els veïns. El bar al Maison del Pi, que està aquí darrere, per part d'ells han fet una botifarrada i un euro d'aquesta botifarrada de cada tiquet és per les festes de l'any que ve, per les festes major de l'any que ve. I res, hem fet paperets i la gent ha participat molt, la veritat. La nit de Sant Joan no ha deixat cap incidència greu a Terrassa. Els bombers van rebre un total de 12 avisos per contenidors cremats, un vehicle al carrer Salvador Dalí, un sofà, una paperera i diversos cartrons, i 3 trucades més per incendis de matolls al carrer Vendrell, al passeig 22 de juliol i al parc de Vallparadís. A Matadepera es va cremar una brana i alguns papers i a Rubí 3 contenidors i es van encendre 2 focs de vegetació lleus. I com és tradicional, hores abans de la revetlla va arribar la flama del Canigó. A Terrassa ho va fer a la plaça Vella. Allà la flama va quedar instal·lada en un papeter a l'espera d'encendre les fogueres de Sant Joan. La flama que es recull el dia abans de la vigília de Sant Joan al cim del Canigó va arribar a Terrassa diumenge en un acte simbòlic que celebra la catalanitat. Aquest va ser el 4th any que arribava la flama a la ciutat, acompanyada de la colla de graellers i tabalers dels Castellers de Terrassa i va encendre el paveter de la plaça Vella. El president d'Òmnium Cultural de Terrassa, Xavier Ordeix, va llegir el missatge de la flama, escrit aquest any per Antoni Pladevall i Font, capellà, historiador i membre de l'Institut d'Estudis Catalans. El missatge recordava la primera vegada que la flama va creuar la frontera francesa i va tenir un record especial per Espriu i Estellers, un poeta català i l'altre valencià, sense oblidar tampoc referències a la situació política actual. Cap a l'any 1955 va haver-hi un pagès, un senyor de la Catalunya Nord, que va decidir que els pobles de Catalunya que havien estat dividits, com és la Catalunya Nord, el País Valencià, les Illes i Catalunya, podien tenir un símbol que els pogués unir altra vegada. Va decidir pujar al Canigó, encendre una flama, que és el que es conserva al castell de Perpinyà, i bé, a partir d'aquí, cada any, des de llavors, cada any, des de l'any 66 exactament, cada any van a buscar diferents pobles de les quatre puntes dels Països Catalans, van a buscar la flama allà i es reparteix la nit de Sant Joan a tots els focs i les fogueres que es fan. La festa d'arribada va cloure amb una actuació de les gralles, que van interpretar el cant dels segadors. Abans, el pallasso i mag Serafí Didó va dirigir un espectacle infantil. Des d'Òmnium Cultural, aquest any han impulsat una moció perquè es declari el dia de Sant Joan, 24 de juny, com la festa nacional dels Països Catalans. I més d'un miler d'espelmes van il·luminar dissabte la plaça Vella. L'acte formava part de la campanya Encén l'Estelada. Terrassa per la Independència ha estat l'encarregada d'organitzar aquesta iniciativa a la nostra ciutat. No va ser la primera, ni la més gran, ni la més multitudinària. Però l'acte d'encesa de les més de 1.000 espelmes que formaven l'Estelada va ser motiu pels que s'hi congregaven.
Dissabte passat, la plaça Vella va acollir el muntatge des d'abans de les 9 del vespre, quan els voluntaris de Terrassa per la Independència van començar a dibuixar la forma de la bandera amb guix. El moment àlgid va ser quan, amb totes les espelmes enceses, la plaça va guardar un minut de silenci, que va acabar amb un visca Catalunya i crits d'independència. Tot seguit, els assistents van cantar els segadors dirigits per una veu professional. La motivació és fer un acte lúdic, tranquil i pausat, on la gent doncs, pugui això mirar-se l'estelada d'espelmes i seguir una tradició que van començar a Vic ja fa bastant temps i que ha anat corrent per tot Catalunya. Simplement ser un mes a la llista, i Terrassa doncs, també serà un mes a la llista d'estelades d'espelmes que s'han anat fent a Catalunya. La primera estelada de llum es va fer a Verges per la vigília de la Diada de l'any 2010 de forma improvisada i espontània. Dos anys després se'n va fer una molt més ambiciosa a Vic, amb 8.000 espelmes. Des de llavors, un paveter passa per tots els municipis on fan estelades d'espelmes i enregistra els noms. La de Terrassa s'ha fet més petita perquè es pugui tenir una visió del conjunt des de qualsevol angle. Tots els ciutadans podien col·laborar amb el muntatge comprant un tiquet d'un euro per cada espelma. A més, de la carpa de la Delegació Territorial de l'Assemblea es podia firmar la petició «Signa un vot per la independència» per exigir una consulta abans del 31 de maig del 2014 o la Declaració Unilateral d'Independència l'11 de setembre del mateix any. Els expliquem ara que l'alcalde de Terrassa ha visitat aquest migdia Filomena Garcia, una terrassenca que avui celebra el seu aniversari. Una festa molt especial perquè fa 100 anys. Jordi Ballart l'ha felicitat personalment. Per aquest motiu s'ha desplaçat fins al domicili de Filomena Garcia al carrer Urquinaona. A la visita també han estat presents familiars de la dona centenària i la regidora de Gent Gran, Josefina Soler. L'alcalde li ha lliurat una placa commemorativa. Filomena Garcia va néixer el 25 de juny de 1913 a Melezna, al Bierzo. Viu a Terrassa des de l'any 1971. El seu estat de salut és perfecte i li permet sortir a caminar cada dia. Llegeix molt i una de les seves distraccions és fer mitja. I avui obrim els esports amb hoquei i herba. A Espanya ha finalitzat la World League a la cinquena plaça. D'aquesta forma, el combinat nacional masculí conserva opcions d'aconseguir la classificació pel Mundial de l'any vinent. La selecció espanyola masculina d'hoquei ha finalitzat cinquena en la tercera ronda de la World League que ha acabat aquest diumenge a Rotterdam, Holanda, després de derrotar l'Índia als shootouts. D'aquesta manera, el combinat de Salva i Indurain té opcions d'aconseguir el bitllet pel campionat del món de l'any vinent, tot i que haurà d'esperar per confirmar la seva participació. Espanya s'ha avançat als 2 minuts. Una jugada ben entrenada entre Edi Tubau, Gavi Davant i Manel Terraza l'ha culminat al terrassenc Roc Oliva amb l'1-0. L'Índia, però, ha reaccionat bé i en 2 minuts ha aconseguit capgirar el marcador. En el 10, Shivendra Singh ha fet l'empat en punxar la bola a pocs metres de la porteria de Kiko Cortés i tot seguit Mandeep Singh ha col·locat l'1-2 en rematar sol al segon pal la centrada d'un company. En el segon temps, la selecció espanyola ha buscat amb insistència l'empat disposant d'una bona ocasió des del punt de penal. El 2-2, però, no ha arribat fins al minut 56 en una gran acció personal de l'egarenc David Alegre. El porter indi ha evitat la victòria d'Espanya en el tram final del partit, arribant-se als shootouts per decidir el guanyador. En aquests llançaments, els d'Indurain han estat més encertats. L'Índia ha fallat els dos, mentre que els terrassencs Sergi Enrique i Roc Oliva han convertit els seus dos intents fent pujar el 4-2 en el marcador. I també disputa la World League la selecció espanyola femenina. De moment han començat la competició amb una derrota amb Austràlia i un empat davant Sud-àfrica. Aquesta nit, el combinat nacional femení s'enfrontarà amb Anglaterra. La selecció espanyola femenina d'hoquei ha començat amb una derrota i un empat, la tercera ronda de la World League, que s'està disputant a Londres. Dissabte, l'equip d'Adrian Locke, amb 5 jugadores agarenques a les seves files, ha encaixat un clar 5-0 contra Austràlia en el seu debut. Tot i aguantar bé durant el primer temps, un gol de Georgia Naskawan ha permès les oceàniques marxar al descans amb avantatge. En la segona meitat, Austràlia ha imposat la seva jerarquia i amb 4 gols més ha deixat Espanya sense opcions. El conjunt de Locke ha encaixat bé de derrota perquè diumenge afrontava la segona jornada, aconseguint un valuós empat davant Sud-àfrica. La garenca Carlota Patxamé ha avançat a Espanya a la mitja hora de joc, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. A la represa, però, Sud-àfrica ha remuntat.
En el minut 50, Tarrim Bright ha fet l'empat de penal córner. I 12 minuts més tard, Lola Riera ha comès estroc al tocar la bola amb el peu, evitant així el segon gol. Pieti Coetze, però, no ha fallat i ha superat Maria López de Guilaz. La resposta de la selecció espanyola ha estat immediata, perquè la catalana Maria Romagosa ha establert el definitiu 2-2 a l'aprofitar un mal refús de la portera rival. Espanya tanca la classificació del grup B amb un punt. Aquest dimarts a la nit jugarà davant d'Anglaterra. Canviem d'esport i parlem ara de les primeres medalles per la delegació garenca als Jocs del Mediterrani. Sarai Gascón ha aconseguit l'or als 100 metres lliures de natació adaptada. La terrassenca ha dominat clarament la seva prova i s'ha imposat amb un temps d'un minut, 3 segons i 94 centèsimes. La nedadora del Club Natació Terrassa ha tret més d'un segon a la seva companya de selecció, Esther Morales, que ha acabat segona. A la mateixa prova, i també als Jocs del Mediterrani, però això sí, en categoria masculina, també ha fet podi José Antonio Marí. El nedador valencià s'ha fet amb la medalla de bronze. El seu company de selecció, David Lebec, s'ha emportat l'or. I la tercera medalla terrassenca ha arribat aquesta mateixa tarda. Ha estat de la mà de Carla Campo. La nedadora s'ha penjat la plata en el relleu del 4% estils. Itàlia ha estat la campiona i Grècia s'ha emportat el bronze. Uns minuts abans, però, Campo es quedava a les portes d'una nova medalla. Aquest cop a títol individual. Ha estat en la prova dels 200 metres papallona, la seva gran especialitat. Campo ha acabat la prova a la quarta plaça. També ha tingut molt a prop la medalla d'or la selecció espanyola masculina, però en aquest cas en la disciplina de waterpolo. I és que aquesta mateixa tarda el combinat nacional ha perdut la final contra Croàcia per un clar 11-9. Són aquestes imatges que ara podem veure. Recordem que al combinat nacional hi ha dos jugadors del natació, Ricard Alarcón i Iñaki Aguilar. I acabarem els esports amb futbol. El Sant Cristòbal ha pujat 6 jugadors del seu equip juvenil a la primera plantilla. Són Xavi Baldajos, Sergi, Néstor, Isi, Fati i Mafuji. Aquests jugadors van ser protagonistes divendres durant la nit dels campions, la gala que organitza la Federació Catalana de Futbol al pavelló de Can Jofresa. I és que el juvenil del Sant Cristòbal i altres clubs de la ciutat i també d'arreu de la comarca van rebre el trofeu com a campions de les seves respectives categories. Durant el certamen també es va lliurar el trofeu Fair Play al Can Boada. A més, es va reconèixer la tasca de dos dirigents, Carles Mota, de la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa, i Ildefonso Dobles, de l'Escola de Futbol Bonaire. Els diumenges, el Bauhaus organitza un concert de música en petit format. El bar, situat a la Casa Bauman, vol que els clients puguin combinar el tradicional vermut d'aquesta hora amb l'espectacle. De fet, ja fa setmanes que funcionen aquests vermuts musicals. Aquest diumenge, l'escenari del Bauhaus va acollir l'actuació d'Oriol López Calle, un aperitiu abans de la revetlla de Sant Joan. El pianista va interpretar una barreja de clàssics i de jazz de tots els temps. Doncs som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb la tarda de música celebrada a l'Auditori Municipal. Aquest dissabte, els nois i noies del Centre d'Educació Musical van oferir un concert molt especial. Un recital de cançons que ja són tot un clàssic de la música. Peces com ara Mamma Mia o Els Miserables. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.